El pròxim rival del Joventut en Lliga ACB és el Lenovo Tenerife. Els aurinegres lluiten per ser quarts, per ser caps de sèrie en els play-off, però de moment no se'ls hi dona massa bé les seves visites a Badalona. Les darreres 3 visites a l'Olímpic s'han saldat amb 3 victòries verds i negres. Serà el retorn de Cal Gai, un jugador apreciat a Badalona i que està fent una temporada espectacular a les Illes, sent un dels jugadors més destacats a nivell ofensiu. Tenen la baixa de Gio Shermadini, un dels jugadors candidats a MVP de temporada, i això ha de ser un pal de paller per la penya. Per part de la penya, per això també tenen la baixa d'un altre jugador candidat a l'MVP, Andrés Feliz, i segurament Taylor Cook no estarà del tot recuperat de les seves molèsties al turmell. Els punts forts del Tenerife és el llançament de 3, gairebé un 37% d'efectivitat, són molt bons en el tir de 2 i en el pick and roll, tot i que amb la baixa de Gio segurament baixaran pistonada, i és un equip intel·ligent i que sap moure molt bé la pilota, molts recursos i moltes trampes defensives. Tenen certs jugadors que estan tocats i no arriben al seu millor moment de forma, i potser per aquí l'equip de Dani Miret hauria de treure avantatge. Les claus de la penya haurà de ser seguir jugant al joc interior. Amb la baixa Shermadini, com dic, Tomic, Brosianski i Prey haurien d'intentar treure rendiment en atac i en defensa. Ells no són massa bons en el rebot ofensiu, i si no anoten de 3 i sap tancar la fluidesa, és un punt a favor. Crac ha de seguir corrent i jugant, ho està fent molt bé, i Busquets intenta sumar una millora. La penya al joc exterior i els tiradors, Vives va estar encertat l'últim partit i Ribas fa 2 partits, serà important que mantinguin la ratxa. Moltes rotacions, molts triples i molta velocitat és la seva identitat de Dani Miret, algo diferent a el que feia en Carles Duran. La penya hauria d'intentar mantenir aquesta victòries a casa i saber que l'últim partit que juguin a l'Olímpic s'hauria d'intentar guanyar. Serà un dijous atípic, però no per això ha de deixar de ser una victòria per l'equip local.